nostres companys, a St. Peter's School i en especial al senyor Rovira per haver estat uns grans anfitrions durant aquests dies. A la Universitat de Batoliva i a la seva magnífica rectora en funcions, la doctora Eva Perea, al doctor Pablo Nuevo, de la Facultat de Ciències Socials, també de Batoliva, a la Fundació Sant Patricio i a la senyora Maria Teresa Calvo, la directora de l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona, i també a la senyora Carlota Moyano, la presidenta de la segona sessió autonòmica del programa MEP. Gràcies a tots els companys i companyes parlamentaris per haver fet d'aquests tres dies una experiència inoblidable. Però sobretot, voldria agrair al nostre institut, l'INSPI Lazzara i els seus professors, per el seu gran esforç en guiar-nos i ajudar-nos durant tot aquest viatge, que és part d'un món de treball, dedicació i passió. En aquests tres dies de conferència, hem debatut sobre temes d'actualitat, seguint l'estructura i les formes de debat pròpies del Parlament Europeu. És aquesta una activitat transversal de gran valor educatiu que ens permet desenvolupar les nostres capacitats de lideratge, de comunicació i posar en valor els coneixements apresos a l'aula. Hem treballat en un marc completament diferent a l'habitual. Hem debatut argumentant i basant-nos en evidències i fets. Hem après, doncs, a donar importància i escoltar activament els arguments dels altres, així també com a respectar-los. Per últim i no menys important, ens ha brindat l'oportunitat d'introduir-nos al món adult i de portar el nostre granet de sorra a la societat. I si bé és cert que les nostres resolucions no posaran fi a les problemàtiques treballades, ens ha fet coneixedors i sensibles. Això és tan sols un primer pas que ens procura un creixement com a ciutadans i com a persones. I encara que les resolucions no siguin ni fàcils ni òbvies, no per això hem de deixar d'intentar-ho. Moltes gràcies a tots vosaltres per haver fet aquest esdeveniment possible. Moltes gràcies.